Els alumnes d'infantil del Col·legi Can Raspalls de Sant Jordi estan sense poder utilitzar aquesta aula de psicomotricitat des de mitjans d'octubre. El dia 13 d'octubre una d'aquestes portes correderes va caure i la mestra va poder sostenir-la i el que es va fer va ser, doncs, de moment, inutilitzar aquella aula. En general, el col·legi afirma que caldria revisar tota la fusteria d'alumini del centre. Tenen molta oscil·lació i molt de pes i genera que el rail es xafi o bé surtin fins i tot de la guia i aleshores amb un perill, doncs, que pugui generar que caiguin, etc. Des de l'escola s'ha informat a l'Ajuntament de Sant Josep i a la Conselleria, però pel moment el tema no ha quedat resolt. Els tècnics municipals han fet algunes reparacions malgrat que no són actuacions definitives. Mentrestant, els infants estan fent ús d'aquest barracó que tampoc no està en bones condicions. Presenta goteres. El govern balear assegura que ja està adjudicat el projecte de millores i que una vegada signi el contracte, les obres s'executaran en un mes. Tot i això, les alçades del curs en les que estem, l'equip directiu del col·legi veu difícil que les obres estiguin acabades per aquest curs.